La nova tenda de Camasana, patrocinador de l'Ontinyent 1931 Club de Futbol, ha acollit la roda de premsa en què s'ha fet oficial la renovació de Roberto Bas, Pablo Iglesias i Quico Ferrero com a entrenadors dels 3 equips del Clariano. En primer lloc, donar les gràcies a Candy per haver-nos cedit les instal·lacions tan boniques i tan xules. I després, jo crec que la trajectòria d'aquest club, jo crec que si veus els estatuts i veus el plantejament que solen fer dia tras dia i, al final, el que va bé no n'hi ha que tocar-ho i, sobretot, és un dia molt important pel club, sobretot per la junta directiva, per socis, per la gent d'on teníem, perquè al final renovem a 3 entrenadors del poble, titulats, i que a nivell social tenen molta transcendència i a més que el més important, que és el que m'incumbeix a mi com a president i director esportiu, és que a nivell deportiu cuiden molt el que és la metodologia del club i a partir d'ahí, si tens entrenadors preparats, titulats i que desenvolupen el que volem, tot és més fàcil. Porta molta feina darrere, les coses estan eixint bé, al final tens la recompensa del treball, és super satisfactori veure el creixement que portem, ja no sols en el club, sinó en la plantilla, i que recordar que moltíssims futbolistes venen d'aquell on tinguin club de futbol juvenil i els veus a ells com van creixent, com estan a gust i el que estan fent disfrutar a la gent, cada vegada que juguem en el Clariano o juguem fora que es desplacen els aficionats, és una autèntica passar, és una gran satisfacció, la veritat. I l'estar així, com bé dius, així en Camasana avui, rodejat de 2 fenòmenos, és un dia per a estar content, sense oblidar que demà toca altra vegada el mono de faena. Venia un club que estava fent les coses molt bé, que a pesar de la curta existència que tenia, 2 anys simplement, els resultats eren obvis, 2 anys de l'ascensos, entonces vindre a un club on el presenten un projecte en què el projecte és guanyador, on estan fent les coses molt bé, lògicament va ser molt més fàcil acceptar aquest repte. Millor, com a director deportiu, com a president del club, em coneixia, sabia que a mi m'agradava el tracte de valor. Jo venia des que l'equip estava en segona regional a veure els partits del primer equip. Sempre m'agrada la filosofia que emplea Robert en el seu equip i, lògicament, és un espill on mirar-me. Cadascú té les seues pinzellades, però sempre intentem mirar-me en l'equip superior, en aquest cas en el primer equip, per a poder continuar el que estan fent ells. Molt content i molt agraït al club perquè seguisquen confiant en mi. I com deia Pablo, igual estava dient ell que Robert és un espill on mirar-se, per a mi són els dos, un espill on mirar-me i com no el nostre director deportiu que també sap molt i que sempre el tenim ahí per a donar-nos consells. El veure el Clariano ple és perquè en el primer equip n'hi ha moltíssima gent d'on tenien o d'alrededor d'on tenien i jo penso que és el que li tira a la gent. Vindre a veure el meu cosí, el meu amic, el fill del meu amic, al final és el que plena el Clariano i a més en gent que estem veient que no fa falta anar-se molt lluny per a tindre qualitat. La tenim en casa i és el que n'hi ha que aprofitar. És també filosofia de club, a part de donar arribar un tracte al valor, la filosofia del club és aquesta, rodejar-se de moltíssima gent de casa, quanta més millor, i crec que els resultats estan ahí. Apostem per la salut, apostem per ecologia, perquè un bon colxó no només s'ha de fer, es té que fer per matèria prima que prové dels components que no són danyins, que jo ho he dit antes, però també un bon producte perdura més en el temps. Amb això evitem que n'hi hagi tanta acumulació de material de descans en les nostres basures. En fi, vosaltres tots ja ho sabeu que un producte de baixa qualitat al final en un curtet període de temps acabarà en la basura. La basura és el mitjà en el que nosaltres ens està envoltant, no? I al final la següent generació té que pagar les conseqüències de tot això. Per tant, Camasana sempre ha optat per lo millor per a la nostra gent i pel futur. No només pensem a dia d'avui, sinó cara al futur. Per tant, salut, ecologia, benestar, un benefici físic i descans, que és el que més, perquè descansar 8 hores bé implica el dia següent rendir, estar bé anímicament, intel·lectualment, amb la salut, entonces els resultats de tot el que fas seran més òptimes.
Amb aquestes 3 renovacions, els místers ontinyentins tornaran a dirigir les banquetes del Clariano amb intenció de seguir donant alegries a l'afició ontiñentina.